Javier Moliner ha presentat uns pressupostos per al Consorci Provincial de Bombers sospitosos. N'hi ha partides que sembla que estan fetes per mantenir un consorci sumís als dictats del Partit Popular. Anem a demanar la compareixença del conseller de Governació per saber si avala un pressupost que sobrevalora les gratificacions per a uns pocs i dona ajudes a una associació posant-la per damunt dels pressupostos que se destina als bombers voluntaris.